Què tal? Com esteu? Com va això? Teniu gana o no? Hi heu estat mai aquí? En les taules hi ha amanides, embotits de tres classes, pernil pota negra, i vi negre rosat i cava. Eh? I que és un restaurant que us va que la gent no demana res, ni portar una miqueta de cada cosa. I la gent pregunta, què mengem? Però no es pot saber, és incògnita, no es pot saber. Que us ensenyaré la cuinera. Veniu que us ensenyaré la cuinera. És una miqueta rara perquè fa cara, si cada sempre el que vols, eh? Has dormit com ara i tot, eh? Ja va bé, home. No vols sortir de casa meu, eh? Tati, què tenim avui per dinar? Mira, ja ho veus, sortia. Ja, cascava, tu has torrat, cregol, xofeu, anes, llengolet. Després, al final, si us sembla poc, podeu menjar un altre cop. Els meus pares ja feien dos taules aquí de Sant Aniol. Com veien els traginers aquí a dormir, amb els matxos, que entrevien ara el carbó del miner del bosc. I quedaven aquí des d'aquí al migdia, com que encara la gent no acostumava a anar als restaurants a menjar. Venien... Que fiel no mare de Déu. Sí, la gent del poble a jugar al truc i... i em dia menjar el caps de lluç i el cargol, el cúnic que guitava la meva mare. Ha ha ha!